La gent està farta. Estem farts que utilitzen la política per als interessos d'uns pocs privilegiats mentre retallen els nostres drets. Han fet negoci de tot, de tot. Per a ells, l'educació, la sanitat, els serveis públics són només per a saquejar. Per a nosaltres, són les polítiques que ens han de facilitar la vida. Els bancs, que han enfonsat l'economia i tiren a la gent de sa casa, s'han rescatat amb els diners de tots. I les persones? Qui rescata les persones? Hay que limpiar las instituciones de corruptos. Abramos cajones, levantemos alfombras, investiguemos para saber la verdad. Plantando cara al poder, no habrá impunidad para los que nos han robado. Que los juzguen y nos devuelvan el dinero hasta el último céntimo. La economía tiene que servir para que las personas se ganen la vida, con sueldos dignos para los trabajadores y las trabajadoras. Y protegiendo a nuestra industria, a nuestra pequeña y mediana empresa, a nuestros autónomos. Ara ja no ens poden enganyar. Sabem el que han fet i per això sabem el que faran. En aquestes eleccions decidim sobre la política del nostre dia a dia, sobre la política més propera, qui governarà cada ajuntament i qui presidirà la Generalitat. Defensant els nostres drets, defensant la nostra gent. El nostre compromís és actuar amb valentia per a tornar el somriure a la gent. Dóna'ns la força per a fer-ho possible. El teu vot ho canvia tot. Que no nos vendan la moto, che.